Pedro Campillo es convertirà divendres en el primer espanyol que entra al Hall of Fame, la sala de la fama de taekwondo. Sempre ho veus com algo inalcançable, no? És un somni per qualsevol esportista, igual que per qualsevol actor als Oscars. Campillo té 38 anys i tantes medalles que es fa difícil d'aguantar-les. I això que aquí no hi són totes. Ha estat campió del món, subcampió, 4 vegades campió d'Europa i 25 d'Espanya. Per tot això, el gran mestre d'aquesta disciplina a Europa, Rainer Traumann, l'ha escollit per entrar a la llista de llegendes del taekwondo. M'ha enviat un correu electrònic, però clar, jo no sé si és que no ho entenia o no ho volia entendre o no m'ho acabava de creure, no? I jo el vaig cridar molt discretament perquè havia rebut un correu i perquè m'explicàs què era. Però clar, en els principis t'he quedat sense paraules i dir, s'han equivocat, no pot ser. Maestro Pedro Campillo es el mejor competidor de taekwondo en la disciplina de Pumse del mundo. Pumse és la perfecció del taekwondo a través del moviment. És una representació d'un combat imaginari contra diferents enemics fent tècniques de taekwondo a l'aire. La quarta cerimònia del Hall of Fame, la primera on hi haurà un taekwondista espanyol, serà aquest divendres a Las Vegas. Un dels membres d'aquesta sala de la fama és ell, Chuck Norris. No crec que hi sigui, però si fos en Chuck Norris, imagina't, increïble. Entrar al Hall of Fame significa molt per Pedro. Sobretot reconeixement, que és un poc el que sempre m'ha fet falta perquè, pareix que ni a casa teva te reconeixen a vegades les coses, no? Ara Pedro Campillo fa 1 any i mig que no competeix. Es dedica a la família i a fer classes al centre Sa Iguablada, però assegura que el 2014 tornarà a l'acció.